Si Barcelona vol tenir una economia pròspera, una economia dinàmica, és important que les condicions laborals siguin condicions laborals justes. I l'única manera que tenim d'afavorir aquest dinamisme de l'economia en condicions, com dèiem, justes, és fer-ho des de la proximitat. Això no es pot fer burocràticament només des dels despatxos de l'Ajuntament. Hem de baixar als barris. Hem de baixar als barris. I d'aquí la importància de tenir una estratègia de desenvolupament econòmic de proximitat. Aquesta oficina de drets laborals, a més, ens enorgulleix dir que ho fem, que es posa en marxa conjuntament de la mà dels sindicats, que són els que coneixen també millor com es defensen els drets laborals dels treballadors i les treballadores. I a més, no només es dedicarà a fer assessorament i acompanyament en cas de vulneració de drets laborals, no? Informació, com comentava el tinent d'alcaldia, sinó que també oferirà assessorament a aquella gent, aquelles empreses, petites empreses que també volen emplear gent i que no saben quines són les passes que han de seguir per oferir unes bones condicions laborals.